La Llúria dona un pal al Piu. En Piu fa piula. Piu, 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 piu. En Piu mou el pal. El pal mou la Júlia. I la Júlia mou el Mot. En Mot mou el meu. I el meu mou en Joan. En Jan mou... La Júlia diu, el meu món! I el món es mou. Es mou i... Ai, el món! En Jan diu, Ai, el meu peu. la Júlia diu, ai, el meu món! Mal al peu. Mal el meu món! Júlia, no. Uau, una mòmia. La iaia diu, Una mòmia, una mòmia. Pep, Júlia. no, iaia, no! Mot, no! Meu, no! El meu món! El meu món! El món de la Júlia! Un mapa, un món nou. Un mapa no! El meu món! Nanin, el món. Mana, mena, nina, mona. Op. No, papà, una mona no! Un món! Un món. Nin, non, el món. Mame, mi, món. Op. El nou món de la Júlia. Uau, el nou món. A més, la neula o mel, neula i mel, poma o meló, vela amb la poma, la mà al peu, niu i nou, mamà, no, una neula, un nan, nou nans, i ara...